Benvinguts a un nou episodi dels Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món, de la investigació, les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest podcast us parlarem de la secció de Medicina, de l'Educació Física i de l'Esport. I avui, per conèixer què és aquesta secció i quins són els seus objectius, tenim amb nosaltres el seu president, en aquest cas el doctor Manuel González, i el vicepresident, el doctor Joaquín Huasc. Amb ells parlarem de la secció, però també, com dèiem, de salut i d'esport. La primera pregunta és inevitable en aquest sentit. Què és la medicina de l'educació física i de l'esport? Manel. És una especialitat una mica que abarca molts fronts i, bàsicament, com diu la paraula, educació física i l'esport, és una medicina que està bàsicament relacionada amb tot allò que representa l'activitat física, que hauria de ser el que fem normalment, no el repòs, sinó que estem dissenyats per bellugar-nos. Tot el que representa l'activitat física en quant a lleure, rendiment, esport, i d'alguna manera, a més, amb tot el que representa la inactivitat física, totes les patologies derivades de no moure-se. Joaquim, en aquest cas, quants metges de medicina de l'esport hi hauria i, en aquest cas, en quin àmbit de treball es belluguen? Del tot cert no ho sabem, però tenim dins de la secció col·legial uns 17 membres, 17 membres que són especialistes en medicina de l'educació física i l'esport, i pensem que estan al voltant d'uns 30-35 especialistes dins de lo que és la nostra província. Per tant, que es dediquin a medicina de l'esport i que tinguem documentats són poquets. Jo diria que no arribem a la quarta part. La resta estan fent bàsicament tasques assistencials a nivell d'atenció primària o amb algunes mútues o alguns per compte propi fent activitats que s'allunyen una miqueta del que seria l'especialitat. Manel, què pot aportar la medicina de l'educació i de l'esport a la nostra societat? L'esport és una de les coses que sempre surt al final dels diaris, però que és el primer que es veu, i d'alguna manera és una de les coses més importants, però no solament l'esport, l'exercici físic és una eina bàsicament de salut, i nosaltres bàsicament el que volem és intentar donar suport en tot el que representa l'exercici físic, l'activitat física, l'esport i bàsicament últimament tot el que representa tractament de patologies mitjançant l'activitat física com a algo que a poc a poc hem de tornar a recuperar amb una medicina bàsicament tradicionalment de repòs. I si parlem del que seria estrictament la secció, quins són els principals objectius que la secció de Medicina de l'Esport i d'Educació Física s'ha marcat? Ens vam marcar una miqueta diferents esferes a l'hora d'intentar veure quin paper representaria la secció col·legial dins el propi col·legi. Una de les esferes era la difusió o ampliar una miqueta els coneixements de lo que és la pròpia especialitat en la resta d'especialitats mèdiques que tenim als centres. I què els hi podem aportar a tots o a la resta d'especialistes en quant a coneixements dins d'aquest àmbit. El següent objectiu era intentar donar el nostre valor com a coneixement que tenim d'especialistes dins la població, d'això que comentava el Manel ara, no? Intentar fer una miqueta més de difusió del paper de l'exercici físic, de lo que hi ha al darrere dins dels professionals mèdics que toquem o tenim una miqueta d'expertesa dins d'aquesta àrea. I després, el tercer puntal seria fer servir o utilitzar el que seria la pròpia secció col·legial per potenciar l'àrea formativa dins dels propis especialistes, de companys que puguin estar, i de fer acollida d'altres especialitats mèdiques perquè puguin fluir una miqueta d'aquest coneixement que els professionals tenim una miqueta més al dia a dia. I qui vulgui formar part d'aquesta secció, com ho ha de fer? Doncs només cal que s'adrecin a la secció i vulguin determinar que vulguin formar part de la secció. Només cal que vagin al col·legi de metges i ho demanin, i estan automàticament convidats a estar a la secció. I el metge que formi part d'aquesta secció de Medicina de l'Esport i de l'Educació Física, quins beneficis podrà obtenir o quin serà el benefici que es podrà endur? Els beneficis principals, una mica, és de la pròpia activitat de l'especialitat. L'especialitat nostra, nosaltres no som traumatòlegs, no som cardiòlegs, no som metges de cap cosa en concreta, sinó que som, podríem dir que la medicina d'esport és una medicina integral de l'exercici, bàsicament. Aleshores, el que sí que podran gaudir és de la formació o el coneixement de tota una sèrie de sistemes de veure el cos com funcionament integral. Aquest és una mica el més important, jo penso, respecte d'altres especialitats que veuen moltes coses molt soltes. Nosaltres, obligatòriament, hem de veure com un conjunt la part cardiorrespiratòria, la part neurològica, la part pneumològica, la part metabòlica, etc. O sigui, nosaltres hem de veure perquè el funcionament total és conjunt. O sigui, nosaltres, totes
és uno, vale? És unificat. Joaquim, comentaves dins dels objectius que la formació també tindrà un paper molt rellevant. Explica'ns una miqueta quin paper jugarà la formació. Com comentava el Manel, si podríem dir, si algú vol aprendre determinades àrees de coneixement, el que intentarà és buscar les figures que estiguin amb el màxim nivell de coneixement d'aquella zona. I dins del camp de les especialitats mèdiques, amb l'exercici físic, la formació dels especialistes en medicina de l'esport té aquest àmbit de coneixement. Llavors el que voldríem és això, que fos una àrea potent de cara de formació al col·lectiu de professionals que ja són especialistes però que han deixat una miqueta el carro aparcat. I després a la resta de professionals, pel que comentava el Manel, perquè la visió que tens quan tu tens el coneixement que et dona la pròpia especialitat té un angle o un punt de vista que és molt diferent de la resta d'especialitats. Podríem dir que la medicina s'ha dedicat molt a tractar la malaltia i nosaltres estem donant aquí un suport molt gran per intentar potenciar la salut. I mirar-se-ho és una perspectiva totalment diferent. Manel o Joaquim, qui vulgui dels dos, en aquest cas hi ha problemàtiques, com en qualsevol altra especialitat, però en el cas concret de la vostra secció, quines són les principals problemàtiques a les que us podeu enfrontar o que es poden trobar els professionals de la medicina, de l'esport i de l'educació física? A veure, parlar de problemàtica d'intrusisme inclús en els propis metges és complicat, perquè tots els metges, bàsicament, en funció de la formació, poden fer, són multidisciplinaris i és complexa. Tenim problemàtica d'intrusisme d'altres professions? Podria ser que sí, en alguns casos. Gent que fa activitats pròpies dels metges, com diagnòstics, tractaments, específicament en el món de l'esport, bueno, hi ha algunes professions que poden ser. Pot ser, però jo penso que passa tot arreu. Nosaltres no ens lliurem de la problemàtica. O de moltes vegades, en lloc d'agafar un metge en un equip de futbol, doncs potser agafaran un altre tipus d'especialitat semblant i farà funcions, a lo millor, això, pròpies d'un professional mèdic. Parlàvem de l'esport, en aquest cas del futbol. Hi ha una pregunta que potser moltes vegades la gent s'ha fet i m'agradaria que li donéssiu resposta en la mesura del possible. Un esportista d'elit neix o es fa? La genètica té un paper clau. Hi ha figures, hi ha persones que venen amb la inquietud a veure'ns anar tots a la consulta i recolzats una miqueta per l'ambient que tenen al voltant, pensant que aquella figura o aquell nen o aquella persona té unes projeccions molt importants de futur. I amb les proves que acabem fent nosaltres, doncs moltes vegades has de donar notícies que no poden agradar o vestir-ho d'una altra manera per dir, escolta, no ha nascut per poder arribar als objectius que esteu plantejant. És a dir, que jo penso que un paper és el que s'hi neix. Després ha d'aguantar tot el que ve al darrere. De quin percentatge estaríem parlant? Perquè potser ens posem aquí en un compromís. Però quin seria el percentatge, doctors? El paper genètic és molt important, però el que desenvolupis la genètica o t'adaptis a l'ambient és, jo diria, no ho sé, m'atreviria a dir el 50%, però el paper genètic és molt important. Ara bé, els que tenim la mala sort o la sort de tenir, això és com jugar cartes, tu jugues i te toquen unes cartes, però després has de jugar-les, has d'aprendre a jugar-les, aleshores te toquen les cartes que et toquen, aleshores si tens cartes bones tens més genètica i tens més possibilitats de fer unes coses, però després jugar-les i saber-les jugar bé és molt important, perquè en la vida per guanyar-hi no sols ha de tenir bones cartes, ha de saber-les jugar. Això seria una mica el mateix. Nosaltres ajudem a aprendre a jugar les cartes que t'han tocat en la vida, no? Genèticament. I també en aquest cas que el cos aguanti, perquè quants més anys tens, més costa, més lesions també sorgeixen. Tots són beneficis, la majoria són saludables. Quan no respecti una sèrie de normes o sobrecarregues o fas més coses de les que teòricament estàs adaptat o genèticament preparat per fer, evidentment, igual que un cotxe, es pot lesionar, pot tenir problemes. Però nosaltres estem ahí, primera, perquè no puguin tenir problemes o intentar que no els tinguin, segona, per millorar problemes que puguin haver, i la tercera és que en el cas que hi hagi problemes, pues, intentar solventar-los, a més, amb l'exercici. I us llenço ara també una altra pregunta, en aquest cas seria la pregunta del milió, i que la resposta crec que és prou evident, però cal que l'escoltem. És important fer exercici físic? La resposta sí. Per un simple motiu, és per si ens la mirem des de l'altra perspectiva, és a dir, el fet de no fer activitat física ens emmalalteix. Ja és algo que ho portem intrínsecament, l'espècie humana s'ha tingut que guanyar el que és el sustento, l'alimentació i tot, i tota la fisiologia humana s'ha adaptat a tindre que portar-ho a terme. Per tant, estem adaptats i preparats per a l'escassesa, és a dir, per a patir de recursos i tindre que guanyar-los. Per tant, l'activitat és algo que va inherent, per tant, el fet de no tindre-la ens genera malaltia. I a dia d'avui, com l'escassesa no la tenim, el que tenim és que anar a l'altre costat i fer algo que automàticament posa una miqueta irracional. En època d'escassesa de recursos, l'activitat física intentaves limitar-la al mínim possible perquè genera una despesa energètica. Ens hem adaptat en això. Però ara que tenim tot el contrari, el que hem de fer és buscar-la com a recurs. S'ha de buscar-la.
Manel, et llenço ara tu una pregunta que en aquest cas la resposta sembla prou evident, però l'exercici físic és medicina? Aquesta és una gran pregunta. L'exercici físic, a vegades diuen que no és medicina, però l'exercici físic genera tota una sèrie de canvis, una sèrie d'adaptacions, una sèrie d'entrenament, i a més, en els últims anys hem vist que l'exercici físic genera tota una sèrie de substàncies químiques pel propi múscul, pel propi a nivell nerviós, a nivell del fetge, a nivell dels greixos, i aquestes substàncies són precisament les que provoquen canvis i millores en algunes patologies, en el cas de, per exemple, problemes de sucre, en problemes de colesterol, en problemes cardíacs, en problemes... Aleshores, jo diria que cada vegada estem més d'acord en que la medicina, si no és medicina, genera hormones, substàncies químiques que provoquen i funcionen bàsicament igual o millor que algunes medicines en algunes patologies. Escoltant tot el que ens estàs dient i també el Joaquim, és evident que tot això resulta beneficiós, i la pregunta que em ve al cap és quan l'activitat física serà com una espècie de fàrmac que el metge, en aquest cas, pugui receptar-la i dir, escolta, tu has de fer esport, i com aquell qui fa una prescripció mèdica d'un medicament receptin esport. Quan serà això efectiu? Jo crec que costa molt. A veure, el paradigma de tindre que agafar l'exercici físic com a fàrmac, que ho comentàvem abans amb el Manel, és que té la repercussió sobre el que tu estàs prescrivint, vol un canvi de conducta i un canvi d'hàbits del pacient. Això és la part més complexa. La part aquesta d'intentar veure quin suport li donem darrere de la pròpia prescripció per a que això pugui arribar-se a produir i sigui a terme. Però això jo crec que el paper nostre dins la secció col·legial ha de ser de convèncer la resta d'especialitats que ficar-nos a l'altre costat i potenciar molt aquesta àrea de generar salut sobre l'individu, acabem apagant o inclús millorant segur, però apagant o tractant patologies i reduint el que és la dependència de fàrmacs o falta de control d'aquella malaltia quan ho intentes abordar des d'una altra perspectiva, no? Diferent. I com es duria a terme aquesta prescripció mèdica d'esport? Home, això portem molt de temps valorant com podem fer-ho, això. Aquí, el 2022, l'any passat, van fer inclús una guia de prescripció d'exercici físic aquí a Catalunya, entre de Salut i Esports, que bàsicament era continuació d'una altra guia que havíem fet el 2007, ja. I bàsicament aquí la idea és, primera, generar que si l'exercici és un fàrmac, ha de ser un fàrmac adaptat a cada patologia. Aleshores, una cosa que van dissenyar és que en 70 patologies tenim el fàrmac, tenim el programa d'exercici adaptat en unes característiques tècniques per cada una de les patologies. Això ho tenim per un costat. Això ho ha d'aplicar algú, que haurà de ser un tècnic específic, pot ser un educador físic, pot ser un físic, pot ser algú, i això ha d'estar en un lloc. O sigui, han de determinar unes coses que seran unitats actives d'exercici físic, com una farmàcia al qual se li dona el fàrmac. I nosaltres el que haurem de fer és, primera, identificar el pacient, identificar quin és el millor fàrmac o quin és el millor tractament en quant a exercici físic, o fer-lo nosaltres, o derivar-lo en un lloc que facin precisament que donin aquest fàrmac, que és una mica la idea que en aquest moment s'està intentant fer a partir d'ara, o sigui, a partir del nostre model, però aquest model una mica la idea és implantar-lo. I Joaquim, ho deies tu, tot just quan començàvem, quin serà el paper de la secció en tot plegat, en tot aquest, la prescripció mèdica d'esport, quin paper juga la secció? Resumint, o de forma resumida que ho hem comentat, seria aportar el coneixement que tenim els professionals de la pròpia especialitat i traslladar-lo a la població, és a dir, donar coneixement des de la població perquè entenguin la importància, que sàpiguin el que hi ha al darrere i donar informació el més planera possible. I després difondre una miqueta aquest propi coneixement també dins l'àmbit del nostre col·lectiu, dels companys que tinguéssim. I una cosa que crec que és molt important és el traslladant amb el que deia el Manel amb altres professionals, és a dir, vincular, generar xarxa en altres professionals perquè hi hagi una confiança entre el sistema sanitari i el sistema comunitari, perquè al final aquest tipus d'aplicacions hauran de sortir de l'encaix d'un sistema sanitari i a fora hem de poder confiar en professionals que puguin atendre aquest tipus de requeriments. La nostra tasca a Tarragona, com a Tarragona, seria utilitzar el Col·legi de Metges com a, una mica com a nexe de connexió entre el que són els sanitaris, el sector sanitari, metges, infermeres, fisioterapeutes,
els tècnics esportius, els educadors físics i a més amb els llocs i les instal·lacions que poden ser, instal·lacions que en molts moments del dia estan buides, com poden ser instal·lacions esportives públiques, privades, on es faran aquestes activitats físiques. Aleshores, coordinar-los amb un sistema informàtic o de connexió perquè els propis pacients puguin anar d'un costat a l'altre i aplicar-ho als pacients de Tarragona, o sigui, a la gent de Tarragona. Una mica seria que el Col·legi de Metges una mica fer de coordinador de tot aquest sistema, posant-se d'acord tots, com diu el doctor Guasch, una mica tots els actius de salut que puguin tenir al voltant. I us llenço ara una altra pregunta que potser és de resposta més complicada. Quan es posarà en marxa tot això? Quan podrà ser una realitat? A dia d'avui, per exemple, a nivell de totes les comunitats autònomes, hi ha un programa que aquest any, el 2023, és un programa de formació. O sigui, jo estaria molt content de, una vegada ja tenim la formació dels metges sanitaris per un costat i la formació paral·lela dels educadors esportius per una altra banda, seria ideal fer-ho a partir de l'any que ve, del 2024, i penso que és un lloc ideal per posar en marxa tot el que hem fet, muntat. A part de la formació, hauríem de posar els sistemes i posar-se els nexes per posar les eines, però la idea seria intentar començar a fer això a partir del 24, segur. Doctor Manel González i doctor Joaquim Guasch, president i vicepresident de la secció de Medicina de l'Esport, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Esperem trobar-nos ben aviat per explicar aquesta implantació i posar en marxa d'aquesta prescripció mèdica de l'esport en un proper podcast. I a tots els qui ens escolteu i ens veieu, ens sentim i també ens veiem en un proper podcast ben interessant. A reveure!